deixat fer dimoni, què has fet? Has aprofitat i t'has portat malament? No, m'he portat bé, he fet el que ha tocat i m'he passat molt bé. T'ha agradat fer de dimoni? Molt. Què és el que més t'ha agradat? Quan tots cantàvem. Parlar molt i... No sé, i m'ha agradat molt. A tu ja et sents el tot l'any? Sí. Et portes bé a casa? Sí. Molt bé. Molt bé. Sí. Els dimonis com us has trobat? Sí, també molt bé. Tots ho han fet molt bé. Dimonis, àngels, pastors, tots. És el primer cop que participes? No, ja participo des del primer any que es va començar a fer. Està molt bé, perquè es fa aquí al carrer Teixeda, que és molt maco. És molt divertit. Sí, ens ho passem molt bé ensejant i això. I, bueno, i ara l'Elisenda... Ai, no! Sí, ara diré unes paraules. Clar, l'Elisenda. Què tinc a dir? Bon Nadal a tothom. A la Vall d'en Basa. El meu paper era de pastora. De pastora. I el teu? Jo, Satanàs. I Satanàs els desitja bon Nadal a tothom? No. Sí. Jo no. Beniol, què tal? Tu, com t'ha anat, Àngel? M'ha anat molt bé, és molt divertit. Beniol, i... Bon Nadal. Ell, que és el... Ets dimonit. Per què no escoltaves tu a Satanàs quan te deia que havies de ja parar de fer neu? Tenia vergonya. Vols dir bon Nadal, tu? Bon Nadal. Un altre cop que no t'ha gravat. Bon Nadal. Bon Nadal i bon final d'any i començament d'any a tota la gent de la Vall. Ja veieu que la gent de la Vall està activa, les associacions treballen els dies de festa també, amb aquesta representació tan agradable i simpàtica dels pastorets aquí al carrer Teixeda. Això és una mostra més del treball de la gent, de la gent de les associacions, no? que fan una feina espectacular. No? I per tant, bé, avui ens trobem aquí a Hostalets, que ara prendrem doncs, aquesta tassa de farro ben calentet i bé, la gent ha sortit i per tant és un dia doncs, de família, un dia de reunir doncs, els pares amb els nens i penso que és una festa molt simpàtica i molt maca. No? Cap aquí, vola cap allà, anunciant la bona nova. En canvi, ara, escrius el missatge, fas clic i ja està. Això sí que és qualitat de vida. Sí, per això aquests nens ens han deixat picades. Aquest pas, en comptes de les ens farà posar antenes. Adeu, si pots fer algú. L'ordinador! Hola. Adeu. Ei, què és això? Quin ordinador més xulo? De qui deu ser? Tu saps de qui és, Eli? Estàs bé? Sí, continuo. Tu has vist el mateix que jo?
Sí, esclar, un ordinador abandonat. L'ordinador no, vull dir aquell. Aquell noi, sí, m'ha semblat una mica estrany. No, no era un noi. Força estrany, sí, i força guapo, també. Era un noi força guapo. No, no era un noi. Ah, no? No, era un àngel. Un àngel! Extraordinari! I brillant! Quina passada! Encara tremolo! Era l'emoció! Has vist com brillava? Sembla un somni meravellós! Un àngel? Sí, n'estic segura, hem arribat i s'ha esfumat. Això ho solen fer els àngels. Potser és tímid. I els hem arribat per aquí. I ella ha marxat per allà. Els cabells brillaven. Ei, el que et passa és que t'agrada. Què dius? Què dius? Ha nascut un nen que... Saps que portem una cosa? Passa-ho. Què és aquest ordinador? No sé, l'hem trobat aquí. Ara us venim a buscar. Hem trobat un missatge. Un missatge? Esclar, amb l'ordinador. No, amb l'ordinador no, amb el mòbil. Sí, esclar, amb el mòbil. I què diu? Que ha nascut un nen que és el Salvador del món i que li portem alguna cosa, que és molt fort. Nosaltres anem a buscar alguna cosa per portar-li i l'anem a veure. Us hi apunteu? Va. Ara tornem. No toqueu res. No sé si acudeixi a tocar l'ordinador. No. Heu vist la Judit? Sí, acaba de sortir. I la tele més petita. No és una tele, és un ordinador. Sí, és un ordinador, però també pot funcionar com una tele. Ara veure. Ei, que no és nostre! Deixeu-me a mi. Que no els podem tocar. Ja veureu, sóc un crac de la informàtica. Vas aquí, escrius la contrasenya, fas clic aquí i ja està. Ara veiem la tele. Ostres, tu, funciona! Ei, aquesta és la meva sèrie preferida. I la meva. Va, calleu. Ei, què passa aquí? Us hem dit que no toquéssiu res. Nosaltres no hem tocat res. Ah, no? I com és que esteu mirant l'ordinador? Nosaltres només mirem, no toquem. Va, però ha nascut un nen. Hem d'anar i hem d'anar. Val, però primer volem veure això. Calla, que aquest capítol encara no l'he vist. Apagueu la pantalla d'una vegada. No, només un momentet més. Només un minut i si no l'apagueu vosaltres l'apago jo. D'acord. Doncs us quedaré dit que si tu ja em podries ajudar. Sí, és que no puc deixar de pensar en l'Àngel. Va, deixo córrer, només era un noi. Nosaltres hem arribat per aquí i ella ha marxat per allà. Nosaltres hem dit hola i ella ens diu adéu. Ho pilles? Adéu, això se l'envia als àngels. I les persones educades també. Tot ells brillava, després han rebut un missatge. Ja ho tinc, l'Àngel ha enviat el missatge des d'aquell ordinador. Sí, escolta, me l'ha deixat aquí al mig perquè li poguessin respondre. No sé per què se'l deu haver deixat aquí, però si fixes bé, aquell ordinador brilla, brilla com l'Àngel. Ah, sí? Ja s'ha acabat el brillo. Què fa? Ja està bé, ara que venia un moment més emocionat. S'ha acabat. Dóna la gelada, vull anar al final. Només un minut, només un minut. Ni un minut ni res. Jo no puc dir que saber el final d'aquest capítol. Deixa-ho. Què heu fet? Ja no brilla. Això és culpa vostra, jo ja us he dit que ho deixéssiu. I nosaltres hem fet el que tu has dit, l'hem deixat i que t'ha clar. S'ha trencat. Això ja ho veig, però si m'haguéssiu fet cas des de bon principi, tot això no hauria passat. Però esclar, si no tenien ganes de mirar la tele. Si no l'haguessis apagat en el moment més emocionant, tot això no hauria passat. Si m'haguéssiu fet cas... Si ens haguessis escoltat! Però jo me'n vaig. Espera, on vas? A veure un nen, o ja no se'n recordeu del missatge, o ja ens en heu oblidat. Sí, clar, no passa res, vosaltres no crieu això dels àngels. Per això crec que el mitjà vosaltres esteu discutint per tonteries, molt a poc vostè passa coses molt importants. Potser té raó, però què li podríem portar? Espera! Ja se n'ha anat. Un ordinador trencat. Sí, dona el meu barret, que em posaré quan passi res. Aquí tinc un pa molt gros, saps què? Li donaré un tros. Això ja servirà per tots els dos. Potser es podrà arreglar. Amb aquest mocador es podreu obligar. Però no m'haig de moltes de pa. I un tallet de mató. I un tallet de mató. Jo no tinc res per m'agradaria fer-li un petó. Home! Ai, no.
sí que sí. Jugueu, jugueu amb aquests teniu, que ben aviat ja dormireu. Lucy! Sí, senyor. Acosta't, Lucy. He tingut una gran idea. Calla i escolta, Lucy. Així que aquesta falsa neu o doni aquests llenguallars, tu et lligaràs amb els podràs fer les calderes. Sí, senyora, mama, les calderes. Lucy! Sí, senyor. On vas? A lligar-nos. Encara no. Cal que quedin ben nevats i quan estiguin ben clavats seran meus per sempre. No sé pas què em fas. Tan bé que m'ho estic passant, jo em penso que no sé. Sí, jo també dormiré com tu. Encara no has de tirar més, senyor. No, ja n'hi ha prou. Ordena'ls que parin. Ei, vosaltres, dimonis, ja n'hi ha prou de tirar neu. Mira, mira, estan ben adormits. I a mi també em veu una sola. No penso que no n'hi mireu-los, ja dormen. M'encantaria haver fet efecte. Ara res no podrà aturar i quan es despertin d'aquest son ja seran a la caldera. Ei, vosaltres, dimonis, marrecs, aneveu-vos al llit. Ja n'hi ha prou de jugar amb la neu que tapa els diners. Brillantino, ni la força del vent ni el poder de l'amor poden arreglar aquest món que està ben podrit. Fins i tot els pastors tenen el fort de carn per les netes. Ei, Miquel, tinc alguna cosa que aquest banyet no es valen d'un cantó. Sí, sí, vas dir quan tu ets el més valent. Sí, això mateix, quan te li cari i et cuido. Sí, ja va, un moment. Gabriel, on ets? Sóc aquí, a les altures. Escolta, que és urgent. Has de
En Satanàs i el seu que es volen emportar els pastors. No, ara no puc enviar cap missatge. Com que no pots? Tu ets l'Àngel Anunciador, això és cosa teva. Tinc un problema amb l'ordinador. Un virus? I jo l'he perdut. No pot ser! Sí, ho he buscat per tot arreu. Ets un desastre, i ara què fem? Us agradi o no, jo m'emporto dels castors de l'infern. Això et complica, sortim corrent. No voldria més que sortissin volant. Mira, mira, Satanàs, aquest porto serà tan pedagallant que l'infant només li deu haver deixat alguna clova. I això no és tot. Fantàstic, ja es crea una lligant. Que surti les fúries de l'infern. Y las bañas que hasta...
però mira, el missatge diu: Auxili, ajuda-nos, ens han agafat uns dimonis. On és la Maria? No ho sé. Maria? Soc aquí. Maria, què passa? Què ha passat amb el teu sabato? Tinc por, han vingut uns dimonis i me les han tret. Qui dius? Que t'ha pres el sabato? Els dimonis. Quins dimonis? Els dimonis. M'han tret les sabates i se les tiraven. Ho veus? Això és culpa teva. Li han pres el cap de les teves històries fantàstiques i després per tot arreu veu àngels i dimonis. Miquel, has de venir. He vocalitzat els pastors que s'han endut aquests dimonis i m'han d'ajudar. Vens volant? Perfecte. I tu ja t'estàs oblidant dels àngels, dels dimonis i de tota la pesca. Que no vull que tinguis més mal son. Vens, Mireia? Sí, jo ja no vaig només aquestes dues. Mira com són d'infantil. Hola. Amics meus, no us espanteu. Ja ha arribat el Nadal i a partir d'ara ja res no us podrà fer mal. Com els dies ha nascut per poder viure tots en pau. Això toca a tu. El Nadal és temps d'alegria, d'amistat i de tot això. Temps d'il·lusió, tot es farà possible. Pastors, no tinc cap por, aneu fins allà que hi pou i estireu ben fort la cosa. Yeah, I'm going to be.
bon Nadal i us esperem l'any que ve als Pastorets dels Hostalets.